Jo intervinc en nom de Maria Blanca. Aquí m'acompanya Maria Jesús de Santa Comitplou i jo, Trini, de la Som Muntanya. Totes dues organitzacions pertanyem a la Marea Blanca. Com Marea Blanca, durant totes aquestes mobilitzacions hem donat suport lícitament a tots els sindicats, les forces sindicals, però també hem de dir que la ciutadania, d'alguna manera, no hem sigut partícips com hauria de ser. Això, amb el que volem dir, és que necessitem unitat d'acció, ciutadania i professionals, tots els col·lectius que aquí estan intervenint. Necessitem tirar cap endavant, perquè avui és un punt de partida, no ens podem aturar. Avui hem de seguir al carrer, hem d'organitzar-nos, tothom, perquè tothom som usuàries i usuaris dels serveis públics que s'estan robant. Moltes gràcies, aquest és el nostre missatge. Todos som, no som